Els veïns de Seva es mobilitzen en contra el nou projecte de la Pedrera del Pinós. Els contraris aconsegueixen que el consistori es comprometi a no tirar-ho endavant. Cervesa del Montseny arriba als 10 anys com una empresa artesana consolidada que enguany preveu un creixement del 5%. La cloenda del projecte Comissió 06 demostra que les polítiques educatives municipals poden transformar-se. Neix Vermutrònics, una nova aposta per complementar la Fira del Disc a la plaça dels Màrtirs. Fa anys que veïns de Seva es queixen de la pedrera que tenen a tocar de casa. Acabada la vida útil per extreure pedra, des del 2003 s'utilitza com a monodipòsit. La pedrera ja es troba al 75% d'ocupació i últimament s'ha presentat una sol·licitud per ampliar els usos i convertir-la en un centre de valorització per allargar-ne la vida útil. Els veïns, però, volen que la pedrera es clausuri el més aviat possible, farts de sorolls, pudors i anades i vingudes de camions. A més, sospiten que a la pedrera s'hi estan abocant altres tipus de materials que no són propis d'un monodipòsit, com per exemple extintors o fibra de vidre. Fa un parell d'anys que ens està portant problemes, perquè tenim rates, tenim gavines, tenim corbs, pudors molt fortes, i tot i haver fet denúncies amb els Mossos al Departament de Medi Ambient, l'Ajuntament no fa cas, hem fet instàncies, l'Ajuntament no fa cas. Ens trobem també amb el soroll, amb la contaminació acústica. Des de les 7 del matí, que sí que tenen permís per treballar a les 7 del matí, està la piconadora i els camions treballant aquí i les màquines treballant aquí. Sents el sistema de marxa enrere dels camions que piten a les 7 del matí. De moment, la mobilització popular ha aconseguit fer-se amb el compromís del consistori de mirar d'oposar-se a la nova llicència. Fa uns dies, un veí que llinda amb la pedrera de Sant Antoni del Pinós va obtenir una carta de l'Ajuntament informant-lo que l'empresa que gestiona la pedrera havia presentat un projecte amb l'objectiu d'ampliar-ne els usos. La informació a exposició pública no va passar desapercebuda pels veïns, que fa anys que es queixen. I els veïns se'ns va manifestar claríssimament la voluntat que no ho volien i que ho tiréssim enrere. I aleshores també hi havia els tres grups polítics que hi ha a l'Ajuntament de Seva i al final tots ens van manifestar, tots els grups polítics, tirant-ho enrere, no seguint davant amb l'expedient, tot i que potser haurem d'acabar de tramitar i llavors políticament al final el ple acabarà de decidir o no, depèn com, si ara veurem a veure si l'empresa, a veure què fa, si fa cap moviment tirant enrere. Àgilment els veïns es van organitzar en una plataforma per presentar tot tipus d'al·legacions al projecte. En una trobada amb una seixantena de veïns afectats, els tres grups que conformen el consistori de Seva es van comprometre a no tirar endavant l'expedient. De fet, segons han pogut saber els serveis informatius de Canal Taronja, l'Ajuntament espera que sigui la mateixa empresa la que desestimi el projecte davant l'actuació dels veïns. Tot i això, si el projecte segueix el procés establert, igualment l'expedient quedarà aturat al ple, ja que cap dels tres partits hi votarà a favor. Per anar fins allà dalt. Cervesa del Montseny compleix 10 anys. Si l'any 2016 va créixer un 26%, superant el milió d'euros de facturació i produint més de 300.000 litres, ara fa 10 anys, el 2007, la companyia començava a caminar oferint una cervesa artesana que amb els anys ha anat canviant. En els seus inicis van començar amb 4 tipus de cerveses i 10 anys més tard han assolit les 14, oferint una gamma d'estils molt diferents, des de cerveses lleugeres a cerveses molt més extremes, que es destinen en gran part a l'exportació. Doncs fa 10 anys estàvem creant la companyia, creant una companyia de cervesa artesana, i en 10 anys han passat moltes coses. El millor és que han augmentat les vendes i això ens ha permès fer créixer la companyia i modernitzar-la. Continuem fent cervesa artesana, però estem segurs que la fem molt més bona i amb molta més qualitat.
L'exportació suposa un 20% de la seva producció anual, mentre que l'altre 80% es destina al mercat català. Dels països on s'exporta, de moment la venda se centra als Estats Units, Dinamarca i Suècia. L'empresa també ha ampliat últimament la superfície de la fàbrica, amb l'adquisició d'una segona nau on es fa l'embotellament. I enguany també s'ha invertit en nova maquinària per valor de 300.000 euros, que se sumen als prop de 250.000 que es van invertir l'any passat, tot plegat amb l'objectiu de seguir creixent. No, el sostre encara està lluny. La cervesa artesana, la cervesa natural, la cervesa sense pasteuritzar, encara representa poc dintre el gran consum de cervesa artesana, de cervesa industrial, diríem. La cervesa artesana està a la vora de l'1%. Tenim camp per créixer, eh? Altres països han superat el 5, el 7, el 7%, en es creix. Nosaltres tenim camp. Potser perquè l'any passat vam créixer molt, vam créixer un 20%, i aquest any, amb un encreixement inferior, un 5 o un 10%, ens conformaríem. Aquest any és un any per estabilitzar-se i un any per modernitzar, si cap, una mica més encara la nostra cervesera. Modernitzar tecnològicament, agafant maquinària nova, però sempre guardant les distàncies de les grans macrocerveseres. Nosaltres sempre serem una microcervesera i estem lluny, lluny de qualsevol cervesa industrial. Tot i la progressiva tecnificació, Cervesa del Montseny sempre ha guardat distàncies amb les grans macrocerveseres. Cal apuntar, però, que amb les millores tecnològiques l'empresa ha aconseguit un producte molt més estable, que manté la naturalitat i sense pasteuritzar. Per celebrar els 10 anys de vida, la companyia ha preparat un nou producte d'estil Saison. La nova cervesa es diu Floral, una cervesa àcida amb un punt cítric, seca i floral. Set escoles d'educació infantil, escoles bressol i llars d'infants de Vic han presentat el treball desenvolupat dins el marc de la Comissió 06, l'infant al centre de l'acció educativa, la coherència i la continuïtat de l'etapa de 0 a 6 anys. Un treball d'innovació i transformació que s'ha dut a terme al llarg dels dos últims cursos escolars. El projecte, liderat per l'Ajuntament de Vic amb la col·laboració de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, proposa un treball de ciutat que aporta millores individuals i col·lectives als centres educatius amb noves mirades i nous horitzons. En definitiva, un model que treballa per una etapa que atengui les necessitats dels infants de manera meditada. Si vas a mirar, mires les competències que veritablement té un ajuntament en educació, són molt poques. I en canvi, el que ha demostrat sempre la ciutat de Vic és que sempre intentem d'avançar i fer un pas més i donar-hi doncs, cada vegada més qualitat educativa perquè s'ho mereixen, doncs, com a comunitat educativa que sou i nosaltres com a administració pública, que els nens i nenes de la nostra ciutat tinguin cada vegada doncs, el millor aprenentatge i la millor construcció pedagògica i que sigui doncs, gràcies a vosaltres. El degà de la Facultat d'Educació, Traducció i Ciències Humanes de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, destaca el paper de Vic com a ciutat universitària, en què el projecte 06 és un exemple més de col·laboració i de treball conjunt que permet posar a disposició dels centres de la ciutat el potencial i el coneixement de la universitat. Dir-vos que en el marc del Pla d'Actuació 2016-20, que són els 4 anys que tenim per davant, des de l'equip de deganat volem continuar col·laborant amb la regidoria. Fer més forta aquesta xarxa entre universitat i ciutat. I concretament, en l'àmbit de l'ensenyament, reforçar i ampliar els ponts que ja existeixen per avançar plegats en la millora de la qualitat docent, ara que, més que mai, la nostra feina està sota el focus d'atenció social. Des de l'àrea d'educació de l'Ajuntament de Vic es destaca el treball dels 167 professionals implicats dels centres i s'apunta que des del consistori biguetà s'aposta cada vegada més pel treball dels docents com a veritables transformadors dels centres. Vermutronics és la nova aposta que aquest cap de setmana ha arribat a Vic per complementar la ja existent Fira del Disc a la plaça dels Màrtirs cada tercer dissabte de mes. L'activitat, programada dins del cicle Dissabtes als Màrtirs, per dinamitzar aquesta zona de l'Eixample Morató, neix com a prova pilot i amb la voluntat que pugui continuar periòdicament a partir del mes de setembre.
La primera sessió dels Vermutrònics, per la que han passat centenars de persones, és un esdeveniment per a tots els públics i edats que en la seva primera edició ha comptat amb la participació de Miguelisto Superstar DJ, conegut com a vocalista de la Fundació Toni Manero, i el bigatà DJ Mangueson. La Fira del Disc, tal com passarà en les pròximes edicions, s'ha pogut visitar al llarg de la jornada de dissabte a partir de les 9 del matí a la plaça dels Màrtirs. Serà més tard, però, tal com ha passat aquest dissabte a les 12 del migdia, quan comenci la música en directe i es pugui complementar amb les diferents propostes de vermut a càrrec de la vermuteria del Clot. A partir d'ara, l'Ajuntament de Vic preveu continuar amb l'organització d'aquesta activitat cada tercer dissabte de mes, continuant amb la idea d'oferir activitats d'interès general per tal de dinamitzar l'espai de la plaça dels Màrtirs i de l'Eixample Morató en general. El Mas El Gurri Xic de Taradell ha acollit aquest diumenge la cinquena edició de la Fira Naturàpia de Teràpies Naturals i Trementinaires. Durant tot el dia, centenars de persones han visitat l'espai per gaudir de l'àmplia varietat d'activitats programades, totes elles complementades amb diverses parades i terapeutes. A més de que el temps ens acompanya moltíssima gent. Les xerrades estan plenes. Fa 6 anys vam començar la primera fira com una aventura, però que ens feia molta il·lusió, perquè aquí tenim un lloc, considero que és bastant privilegiat, i que donava peu que poguéssim fer aquesta fira aquí. Exhibicions de tai chi i de xindó, passejades en cavall per als més petits i tallers de dansa oriental i de la Polinèsia són algunes de les activitats més destacades que han pogut gaudir els visitants de la fira, que any a any s'ha consolidat com a cita de referència del món de les teràpies naturals i trementinaires de la comarca d'Osona. En aquesta fira hi ha xerrades, hi ha terapeutes que et fan massatges amb demostracions de massatges que ells fan, es promocionen alguns d'ells, i després també podem trobar les parades, totes són de productes naturals o productes que ells fan, que elaboren ells mateixos. I llavors tenim la demostració, perquè fem hipoteràpia i equitació terapèutica amb l'associació PAS, doncs llavors podem trobar una demostració, cada any intenten fer-la diferent, i llavors hi ha tai chi, hi ha karate, hi ha ioga per nens, a primera hora del matí, per entonar-se amb l'ambient, fem ioga. A banda de les activitats, però, els visitants també han pogut gaudir de diverses xerrades sobre flors de Bach, plantes medicinals i salut xinesa. A més, durant la fira d'enguany, també s'ha pogut visitar el bosc de fades i follets i el jardí de flors de Bach, a banda d'una exposició de bolets de primavera, bonsais i orquídies d'Osona, tot plegat amb la voluntat de seguir creixent i d'apropar de cara a la 6a edició el món de les teràpies naturals i trementinaires a un públic encara més extens.